Exràdio, programa de difusió. Una conversa amb l'artista Rosa Llop i Munts Brunet, de l'editorial Consoni. Doncs, si et sembla, Munts, en aquest bloc podem parlar una mica de la meva manera de treballar, no? Amb aquests processos col·lectius i quines persones han participat en aquest llibre. Sí, perquè al final al veure ara les paraules, no? És com, dius, ostres, és com són molt inspiradores, molt reveladores també, i sembla màgia, no? Amb aquesta sutilitat, simplicitat, no? D'arribar a conceptes que ara seguirem llegint, però arribar a aquests conceptes tan clars, jo pensava, i com ho fas, Rosa, per fer aquesta màgia, no? Per fer, no? També aquesta col·lectivitat, no? Que puguin, no? Treballar juntes i arribar a aquestes paraules, què hi ha darrere, Rosa? Bueno, hi ha un procés, hi ha una intenció de crear un espai per escoltar-nos i crear un espai on les persones que participen se sentin segures i estiguin sensibles a la temàtica i puguin expressar-se des d'un espai tranquil, no? Còmode, segur, no? I que puguin d'alguna manera dir fent coses, creant, dir allò que amb les paraules no podrien dir, no? Sembla una mica paradoxal perquè acabem fent paraules, no? Però sí que, per exemple, amb el procés que vam fer amb vosaltres allà a Consoni, que ho parlàvem, ho explicaves abans, per definir una mica, no, la identitat d'aquesta nova etapa de Consoni, que va ser un procés col·lectiu i que, de fet, és un dels punts de partida de la metodologia d'entrepensar, aquelles accions de cocreació que jo feia, no? Doncs, com a dissenyadora, no? Per pensar conjuntament com podia ser una definició d'alguna cosa. D'allò em dóna peu, no? Aquelles accions que vam fer amb vosaltres, em dóna peu a entendre la potencialitat del treball col·lectiu i de la pràctica artística com a llenguatge transdisciplinar, no? D'alguna manera, un llenguatge que travessa els cossos, els pensaments, no? Les maneres de fer, i això pot crear les condicions adequades realment per trobar aquest espai segur, no? Jo, amb aquest projecte en concret, doncs, vaig dissenyar unes accions amb l'artista sonora Giulia De Val, una artista italiana que treballa amb la veu i amb la que ja havíem coincidit amb alguns altres projectes anteriorment de processos col·lectius a Angar, on havia estat en residència. La vaig convidar a treballar també per poder treballar la paraula des de la veu, des del cos, no? Des de la sonoritat de la paraula, i nosaltres el que vam fer és crear com un procés, no? Com un procés en 3 actes, no? Que li dic jo, l'entrepensar té un procés en 3 actes, un acte de sensibilització de la realitat, no? De com és el temps, en aquest cas amb la temàtica del temps, com és aquell moment, no? Com estem vivint el temps en realitat, en el nostre procés del dia a dia, amb la nostra contemporaneïtat, i després el que faig és un procés també, s'activa un segon acte, que és més com de reflexió, no? Entorn altres idees que travessen la idea, el subjecte que estem treballant, en aquest cas, doncs, idees d'altres cultures, altres filosofies, d'altres espècies, no? Com atravessen el concepte del temps i què ens aporten, no? I després d'aquesta reflexió, no, el que fem és activar un procés de creació, no? I en aquest cas doncs, acabàvem creant les paraules, no? Amb tota una sèrie de materials que jo posava a disposició dels nens i nenes, i de les diferents persones que han participat, que l'explicaré, doncs com podíem construir aquestes paraules. Aleshores, aquesta acció d'entrepensar sobre el temps la vaig activar en 3 contextos. La vaig activar amb un grup de nens i nenes de l'escola Segarra, mentre estava fent una residència en el programa Espai C, és un programa que es fa aquí a Barcelona de tenir un artista en residència en una escola, no?, durant tot un any. Aleshores, amb les nenes i nens de l'escola, que són nenes i nens que tenien 10 o 11 anys, vam treballar aquesta acció. També la vaig fer amb universitàries de la Facultat d'Educació i Art de la Universitat Autònoma, i també finalment vam fer la mateixa acció amb científiques del CREAF, del Centre de Recerca d'Estudis Forestals, de l'Autònoma també. I és bonic veure també com en cada un dels grups, no? Cada un dels grups d'edat també es veuen diferents maneres de percebre el temps, no? Total.
Sí, per exemple, ens fan veure molt com el temps és una cosa totalment subjectiva, no? I està condicionada la nostra interpretació per moltes coses, no? I, per exemple, doncs, amb les estudiants de la facultat, que eren nois i noies d'entre 20 i 22 anys, més o menys, doncs sortien moltes paraules que tenien a veure amb viure el moment, no? La intensitat del moment, no? Que té potser una mica a veure amb la joventut. Sí, no? Reflexa una mica el moment. Vols dir alguna paraula? Sí, són aquestes? Sí. Almalentizar. Capacitat de controlar el temps a través de les emocions. Aquesta d'aquí. Eofímia. Sensació melancòlica al viure un moment que et recorda un altre. Sí, total, veus una persona en aquest moment vital, no? Que també suposo depèn de les experiències, el moment en el que et trobes, però sí, revidurar. Acció de recordar aquells moments molt importants que han marcat les nostres vides. Sí, són com paraules que reflexen molt aquesta vitalitat de la joventut, no? De voler aquesta manera de viure intensament, no? I de voler atrapar potser en aquell xitja que ens hem, no? Que s'havia inventat algú, aquells moments, no? Atrapar el temps, no? Aquests moments tan vitals, no? De la joventut. Sí, aquesta estic llegint ara. Instansistent. Persistència en la matèria o energia d'un instant. Sí, és total. Sí, reflecteixen perfectament, no? Certs moments. I després sí que escoltant-te i després de l'experiència que vam tenir a Consuni treballant aquests processos de cocreació, la importància de les 3 etapes que deies i també dels elements que tu portes, no? Pues ja siguin retalls de revista, recordo que a Consuni hi havia d'imatges, no? De jugar també amb les mans, en certa manera, no? Aquest punt més analògic de tocar, compartir, no? De generar aquest espai, aquest temps i aquests elements que et fan pensar igual, no? Que desperten la creativitat d'una altra manera. Sí, això és molt important, crear en aquests contextos una materialitat que sigui accessible, no? O sigui, fugir una mica de la sofisticació de lo digital, no? Intentar treballar amb materials que siguin prou ambigus per ser interpretats de maneres molt diferents, que això és un aspecte que m'interessa molt, no? Total. I després que també puguin atravessar les diferents maneres de fer de les persones que participen, no? Això també per mi és molt important, és una reflexió que tinc jo teòrica entorn a la idea de l'entrepensar, que és com cadascuna de nosaltres tenim unes intel·ligències per sobre de les altres i com totes són vàlides, no? I hi ha gent que potser s'expressa molt bé parlant, no? En un procés col·lectiu que està mediat per la paraula, hi ha gent que s'expressa molt bé, però hi ha gent que no participa mai, no? En canvi, quan poses potser a l'abast el cos o la música, el so, no? Doncs pot haver-hi persones que s'expressen molt més des de lo visual, des de lo corporal, no? I poden fer molt bones aportacions des d'un llenguatge... Que no el cohibeix o la cohibeix tant, no? Exacte, i és un llenguatge que no és discursiu, però és igualment vàlid, no? I això ho considero molt important i molt... Sí, és riquesa al final, no? El que aconsegueixes. Sí, per això ho deia, de dir, ostres, veus aquestes paraules, però jo em posava a pensar i dic, ostres, doncs no em surt res, igual és que vaig accelerada, no? Tinc aquest que em preguntaves i deia jo, doncs pause, perquè estic tan accelerada que... I deia, tu has generat, no? Certs condicionants, dèiem, certa terra fèrtil perquè pugui floréixer aquests termes. Sí, és crear aquestes condicions, no? Per crear... Per crear, no? O sigui, crear unes condicions per crear, no? Sembla un joc de paraules, però és així, no? Sí. I això és important també, que la gent se senti còmoda i trobi un espai per expressar-se que sigui confortable, que sigui, per exemple, amb els nens i nenes de l'Escola Segarra, aquesta acció la vam fer a Hangar, a la sala polivalent, que és una sala molt fosca, no sé, com un espai així de performatiu, no? I va ser molt bonic veure com les nenes i els nens només entrar en aquell espai de cop i volta ja canviava la seva manera de posicionar-se, no? Perquè era un espai amb una il·luminació molt concreta, amb unes diapositives que s'estaven projectant. Aleshores ja va ser molt bonic veure com de cop i volta venien del carrer, que estava allà al sol i estaven cridant i tal, i entraven allà i estaven callats, no? Parlaven en veu baixa, s'agafaven de la mà perquè clar era molt fosc, per no tenir por, s'acompanyaven. I aquestes condicions també a vegades són molt interessants per poder veure tant aquelles complicitats que generen com també tots els ismes, no? Que hi ha en una situació, no? És a dir, racismes, no? Total. No?
Sí, és que t'escolto i em linka molt amb la Bell Hooks, que ahir casualitat vaig anar a una presentació a la llibreria Ona, que la Georgina Monge havia fet el pròleg, i volia anar-la a escoltar, i l'escoltava, i com la Bell Hooks sobretot treballava amb aquesta idea. El primer que per la Bell Hooks és important, i quan llegeixes els seus llibres és un plaer, és mostrar aquestes estructures de domini, no? D'opressió. Ella no parlava d'intersecció en el seu moment perquè era previ, però sí que ella venia a dir com el racisme, el machisme, no? El classisme, com tot això, com aquesta interseccionalitat ens oprimia, i la importància de visibilitzar aquests sistemes d'opressió, connectar una mica, visibilitzar aquestes estructures, i com l'educació era una eina de combat també, no? Com per alliberar-te d'aquestes opressions, i a la vegada ella deia que aquesta educació no havia de ser unidireccional, sinó que havia de ser col·lectiva també, com aquesta comunitat educativa en què els alumnes, les estudiants també formessin part, no entenent unidireccional, i la importància de prendre partit. I penso que és molt interessant els processos que fas, perquè és generar unes formes de prendre partit i de veure com tots, de maneres diverses, podem prendre partit, no? D'aquesta intel·ligència col·lectiva o aquesta capacitat comú també, que em linka també amb una altra línia de treball que hem tingut a Consoni, que és més sobre el sorteig polític, que al final la idea de sorteig polític és a dir de la diversitat de la població, generant uns contextos en què la població pugui participar, població molt diversa, generar per temes concrets. És veritat que s'han fet algunes proves pilot, però per exemple a Irlanda, per parlar sobre el tema de l'avortament, es van generar unes assemblees ciutadanes, i aquestes assemblees et toquen per sorteig, però et paguen per participar-hi. Uns professionals experts, entre cometes, sobre els temes de diferents perspectives, contextos, donen la informació. Després hi ha un procés deliberatiu, i en aquest procés deliberatiu és una mica aquesta idea d'intel·ligència col·lectiva, no? De generar, i on després la gent pren decisions, però decisions que t'han travessat, perquè has format part, has escoltat, has debatut, has fet la deliberació i després prens les accions. Això seria realment una democràcia directa, una democràcia participativa i no representativa, que és el que tenim ara, i es demostra com realment és possible, no? Amb aquesta idea de que en altres formes de fer, si es creen els contextos, realment es pot. I tant, sí, superimportant. I a més és molt important també escoltar això, no? Aquests col·lectius que estan atravessats i que no tenen veu, no? Total. En aquesta acció amb les nenes i nens de l'escola, és increïble, això. Va ser molt bonic, no? Veure com, per exemple, les paraules que s'inventaven sobre el temps, anem a veure-les. Doncs són paraules molt significatives, no? Per exemple, mira, llegeix aquesta. Lentual. Lentual. Ser lent però puntual. Aquesta és boníssima. És molt bona, aquesta me l'apunto, lentual. A veure... Replent. Anar tan ràpid com una tortuga. Oh, que bonic, que mono. Despriure. Tenir pressa per arribar a un lloc, però prendre-ho amb calma. Total. No? Són leccions de vida, en certa manera. Sí, és increïble. Són paraules que estan parlant del mateix, no? Sí. Estan parlant de viure el temps d'una manera més lenta, no? Són paraules que les estan inventant uns nens i nenes que tenen 10 o 11 anys, no? I és molt bonic també, o sigui, posa una mica la pell de gallina, no? Sí. Que ells estiguin reivindicant aquest espai de lentitud, vol dir també que estan atravessats precisament per una velocitat, no? I per unes exigències que els hi posem les adultes, no? Sí. I que ells tenen ganes de viure el temps d'una manera molt diferent, no? Sí. Això és molt bonic, no? Total. I posa una mica la pell de gallina. Sí. Per tant, també la importància això, no? D'aquesta democràcia, no? Total. Que reflexi de generar les condicions, no? Per poder participar i prendre partit i responsabilitzar-nos totalment, Rosa. Absolutament. I també, l'última de les accions tenia el grup de les persones participants, doncs van ser les científiques del CREAF, no? Sí. I aquí sí que ja es veu un altre tipus de paraules totalment diferents. I que també dèiem abans, igual el context d'on estan, no? Que, si no m'equivoco, estaven en un espai natural. Exacte, sí, aquesta va ser una acció que es va fer al bosc, que també formava part d'un altre projecte que tinc entre mans, que es diu Temps al Bosc, i que vaig fer amb la Gemma París, que és una artista visual també, i aquí, doncs, les paraules, les vols llegir tu? Sí. A veure, instart, manifestació de que en el moment en què copses un instant, aquest instant ja ha passat. Uau, instart. Fogassell,
moment en què es creuen la mirada de l'ocell i de l'humà i a partir del qual l'ocell desapareix. Fugacell. Que bonica. Sí, aquesta paraula de fugacell va ser molt bonica perquè, clar, les persones que participaven eren científiques, moltes d'elles pues, aficionades a l'ornitologia, i tothom deia aquesta paraula hauria d'existir perquè és una cosa que passa molt, no? De creuar la mirada amb un ocell que estàs observant, no? I com just en el moment en què et creuen les mirades, pam, l'ocell se'n va, no? I ens parla molt també, m'agrada molt aquesta paraula perquè ens parla molt del temps com allò efímer, no? Allò que, no? Les paraules de les científiques tenen molt a veure amb això, no? Amb les escales temporals. Això va ser una cosa que vam aprendre molt en aquest projecte i amb la convivència. I en el bosc també, no? Que realment veus que el temps de la natura, no? És realment un altre del que és una altra dimensió totalment diferent, no? Són les altres dimensions. Això també va ser molt bonic. Per exemple, en aquell projecte vam recollir tot d'evidències de com vivia el temps al bosc i, no sé, per exemple, és bonic veure com estem en un context, per exemple, on hi ha les muntanyes, no? Són col·lisions que es van començar a produir fa 37 milions d'anys i encara avui perduren, no? Aleshores, bueno, de quines urgències estem parlant nosaltres quan estem vivint en un context que... Total. T'ajuda a relativitzar, no?, aquesta urgència. Exacte, no? Que estem en un context d'una lentitud, no?, brutal, o quan mirem una estela estem mirant al passat, vull dir que fixa't si va a poc la llum, no? Sí, sí. Un aprenentatge, no? El fet de parar, connectar i escoltar i veure, no? T'ajuda a relativitzar una mica aquestes urgències o a consumir també quan moments d'estrès màxim, de que tot es complica, un parar i de dir, a veure, li va la vida a algú? No? I aquí de dir, vale, pues relativitzem les coses i donem-li realment la importància que tenen, que és com parar i connectar, de certa manera, sí. Exràdio, un projecte d'art. Espai de reflexió.